Catalunya els centres penitenciaris són de titularitat pública, són gestionats per l'administració pública, però també tenen programes que estan en col·laboració amb entitats del tercer sector, que serien entitats sense afany de lucre. El servei d'acompanyament postpenitenciari és un servei que està gestionat per l'entitat INTRESS, que és una entitat sense afany de lucre, una associació, que col·labora amb el departament amb aquest model publico-social. El projecte va començar com una prova pilot, com que era un projecte nou que havíem dissenyat des del grup de treball també que havíem creat amb els nostres propis professionals, doncs vam provar-ho a través d'una subvenció que treu anualment el Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya. A partir d'aquesta subvenció vam posar en marxa aquest testeig que vam començar a Girona, a Tarragona i a Lleida com un programa de prova pilot. Els dos primers anys doncs, es posa en marxa a través de la subvenció del Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya i arriba un moment en el que dona bons resultats, tenim bones experiències, es veu que hi ha una bona vinculació de les persones en el programa i el Departament de Justícia en aquell moment es planteja posar dintre el que és el propi pla estratègic del departament, fer una visió més àmplia del que seria l'acompanyament postpenitenciari en general. Es crea una comissió dins del departament, en la que INTRESS formem part, i es comença a treballar en aquesta part més de l'acompanyament postpenitenciari en general. No? I en aquell moment és quan el Departament de Justícia treu la licitació, el contracte públic, i per tant aquest és un projecte que avui està subvencionat i està finançat 100% per al Departament de Justícia. És molt important, quan vam començar amb la subvenció, nosaltres vam dedicar-nos a anar a tots els centres penitenciaris per poder explicar quin era el projecte, com havien de fer la derivació, i és molt important tot aquest procés dels 3 mesos previs perquè també ens ajuden, a part de fer el vincle amb la persona, també poder fer una bona coordinació amb els serveis que fins al moment han estat també d'alguna manera els referents d'aquella persona. No? De fet, d'alguna manera neix de la necessitat, no?, d'altres de professionals que estan treballant en altres àmbits de la justícia i que detecten que les persones que surten de presó i que ho fan en unes condicions determinades, sovint sense xarxa social al voltant, són les que poden necessitar algú que els acompanyi i que en alguns casos és molt necessari que la persona que acompanyi sigui una persona professionalitzada, no? I és des d'aquí, des d'aquesta necessitat detectada per altres professionals que neix aquest servei. INTRESS és una entitat sense afany de lucre, és una associació que pràcticament té 40 anys d'història, que té 1.500 treballadors a diferents espais, no, de l'estat espanyol. La seu central està a Catalunya i a partir d'aquí gestiona serveis amb l'administració de molts tipus. No? INTRESS s'organitza per àrees tècniques, tindríem que seria l'àrea d'infància i família, l'àrea de gent gran, l'àrea d'igualtat i gènere, l'àrea de salut mental i l'àrea de justícia i comunitat, que és on s'integra el servei d'acompanyament postpenitenciari. Aquesta entitat és una entitat que la seva trajectòria ha estat sempre, no?, amb la voluntat d'anar per davant, de poder tenir un model tècnic, teòric, no?, de portar valor i de portar coneixement a tots els serveis que d'alguna manera han anat gestionant. No? I arran de que nosaltres hem estat gestionant com a associació INTRESS les mesures penals alternatives dintre de l'àmbit del Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya, doncs va sortir la inquietud de... Bueno, vam conèixer la necessitat de poder fer aquest acompanyament a persones que sortissin de centres penitenciaris i d'alguna manera també de poder, doncs, estàvem veient que era una realitat que era necessària. Ens vam basar en alguns estudis del Centre d'Estudis Jurídics que apuntaven que persones sortien del règim de segon grau penitenciari sense un acompanyament i un procés de transició. Vora del 80-60% de les persones sortien en aquesta situació i entre el primer i el segon any de sortida eren els anys de més risc de reincidència. De fet, malgrat el sistema penitenciari català té prevista aquesta sortida amb un acompanyament, amb una transició en el que es passa per diferents etapes dins del model penitenciari, això està previst, és cert que hi ha un percentatge que no segueix aquest model i que en aquell moment hi ha una part d'aquestes persones que poden sortir sense cap tipus d'acompanyament perquè tenen una xarxa social, perquè tenen uns recursos personals i de tot tipus que els permeten tornar a la vida en comunitat sense que això tingui un impacte per ells o que els col·loquin en una situació de vulnerabilitat o d'exclusió, però també n'hi ha d'altres que no, no. I de fet el programa del Servei d'Acompanyament Postpenitenciari va adreçat justament a aquelles persones que surten en una situació d'una vulnerabilitat més extrema, aquelles persones en les que molt probablement no hi ha xarxa de suport o la xarxa està molt deteriorada, aquelles persones en qui l'impacte de l'empresonament ha estat molt elevat i ha limitat els seus recursos o d'alguna manera es preveu que hi haurà unes dificultats per recuperar el que és la vida autònoma amb la presa de decisions
I amb la possibilitat d'incorporar-se a una comunitat que els pugui donar una resposta, no? El 2016, després de fer tot un, jo diria, un tour, no? Tot un camí per tots els centres penitenciaris. Va ser un procés de creació intern, la veritat és que va ser molt enriquidor, no? Perquè vam juntar diferents professionals que en aquell moment estaven treballant al Servei de Mesures Penals Alternatives, que era l'únic que gestionava l'entitat en aquell moment. Vam juntar diferents professionals i a partir d'aquí, no? Va confluir aquesta idea de, bueno, que sortia d'alguna manera en els estudis del Centre d'Estudis Jurídics, més, no? La necessitat que nosaltres estàvem observant des dels serveis i vam dissenyar aquest programa, no? Ens el sentim molt nostre perquè vam crear molt el model de zero, vam partir de la idea de que la persona ha de venir a aquest servei de forma voluntària, no? És un acompanyament que és posterior a la condemna, per tant la persona ja ha complert la condemna i nosaltres el que fem és acompanyar, per tant havia de ser un programa voluntari, no? I aquí està una mica on està la clau de l'èxit, no? Qui fa la derivació és des del propi centre penitenciari, són les treballadores socials qui identifiquen la situació de vulnerabilitat i qui fan la proposta, però no ens quedem aquí, sinó que nosaltres, els propis professionals, 3 mesos abans de que la persona surti del centre, anem al centre penitenciari, el coneixem, comencem a crear vincle, comencem a dissenyar d'una forma conjunta amb la persona quin serà el seu projecte de vida en llibertat i a partir d'aquí, un cop fa la sortida, doncs l'acompanyem en aquest procés que actualment dura uns 8 mesos o pot estar al voltant d'un any. De fet, aquesta temporalitat té molt sentit, una mica basada en aquests estudis dels que parlàvem, no? Si sabem que entre el primer i el segon any, des de la sortida en els 2 primers anys, però especialment en el primer any, és quan més possibilitat hi ha de que la persona reincideixi, també és el moment en el que és més necessari que aquesta persona estigui acompanyada per part d'un equip professional que d'alguna manera pugui donar resposta a les necessitats, no? Doncs aquesta vinculació també té en compte aquelles fases que sabem des de la literatura científica que es produeixen, no? I des de l'experiència, que és que algú que ha passat un temps en un espai tancat on no ha pres decisions per si sol, on a més la seva vida ha estat totalment condicionada per la dinàmica de convivència del centre penitenciari i per aquelles rutines que estaven establertes allà, en el moment immediat posterior a la sortida, aquesta tindrà dificultats per assumir un control elevat per part d'una persona que provingui de l'administració, no? Llavors, una part del que fa el servei d'acompanyament postpenitenciari és oferir un acompanyament que en podríem dir de baixa exigència, que el que fa és no penalitzar la persona si no segueix aquelles cites, si no acudeix a aquelles cites que s'havien establert, si no fa allò que s'havia pactat, una mica per respectar que el més probable és que immediatament després de la sortida del centre penitenciari, doncs tingui dificultats per acceptar un nivell de control per part d'una persona professional. L'intervenció és voluntària, és lliure, respecta les teves decisions, respecta el camí que tu decideixes seguir amb la teva vida, però és professional, et dirà totes aquelles coses, també les que no t'agrada tant de sentir, i a partir d'aquí tu decidiràs amb coneixement de causa, no? Sí, és la metàfora aquella de donar peixos o ensenyar a pescar, no? D'alguna manera, a nosaltres la importància que té el postpenitenciari és que s'acompanya la persona a saber a circular per la xarxa, perquè hi ha la xarxa social de recursos ja existeix i el que interessa és que la persona també aprengui per si mateixa a poder circular per aquesta xarxa i poder fer una integració. Recordo al principi de tot, quan dissenyàvem el projecte, pensàvem en el mapa de xarxa social, no? Lo interessant que la persona creï aquesta xarxa social, que aquesta xarxa social pugui estar compensada, no? I pugui d'alguna manera estar alimentada des dels diferents estadis, no? Tant la família com la part que té a veure més amb els professionals o la formació, no? La part de l'entorn social, és a dir, la idea de tenir aquesta xarxa ben interconnectada i ben compensada de persones que també entre elles es puguin conèixer, no? Perquè si no, una xarxa social molt dèbil fa que quan una persona doncs té un problema no pugui o no tingui a qui poder recórrer, no? Un dels nostres lemes és que nosaltres, la nostra funció és desaparèixer i que el món segueixi funcionant, no? Per tant, nosaltres ens vinculem a aquesta persona amb la finalitat sempre al cap que d'aquí uns mesos nosaltres desapareixerem i la seva vida ha de seguir sense que tingui cap impacte negatiu la nostra desaparició. Per tant, és un camí clar cap a l'autonomia de la persona, a la presa de decisions
I a vegades s'ha de crear nova xarxa i a vegades s'ha de recuperar l'anterior, no? Uh-huh. Cada persona té com a referència, i les persones de qui haurà conegut dins del centre penitenciari serà normalment la coordinadora del programa, que és psicòloga habitualment, i després una tècnica, que és la persona que està al territori, que l'acompanyarà la major part del seu dia a dia, que pot ser una professional del treball social, psicologia, educació social, criminologia, etc. I sempre hi ha aquestes dues persones de referència, no? Perquè també és important comprendre que ha d'haver-hi sempre algú a qui pugui recórrer i amb qui tingui un mínim vincle per plantejar quines són les dificultats amb les que es troba. I en aquest cas també és especialment important el paper que fa aquesta figura com alguna cosa, com en podríem dir, algú que pot acompanyar en aquesta complexitat i que pot tenir una informació de rellevància fins i tot per la resta de serveis que estan treballant i que sí que s'estan ocupant d'una àrea concreta de la persona i únicament poden donar resposta doncs, a l'àrea de salut o únicament poden donar resposta a l'àrea laboral. I, en canvi, la persona que acompanya dins del postpenitenciari té aquesta mirada més global, més paraigües, que també dona molta seguretat. No? Però aquest és un element important, no? El fet de que la persona no hagi de tornar a passar pel procés. I, al final, perquè també el Departament de Justícia assumeix, no?, que aquest acompanyament i aquest suport a la sortida, en moltes ocasions, pot evitar la reincidència i, per tant, no?, és una aposta que hem de poder fer també a part, no?, de basar-la en les necessitats de la persona i enfocada a les seves necessitats, també enfocada al final a un tema de seguretat ciutadana, no? Com a política social, no?, d'alguna manera. Exacte. De fet, quan nosaltres vam fer l'avaluació, una de les coses que vam detectar és que teníem un percentatge una mica superior de dones derivades del que seria el percentatge de dones preses i ens va assenyalar una cosa que podem trobar explicada en la literatura, però que a més per intuïció sabem, que és que quan una dona entra en un centre penitenciari la seva situació de vulnerabilitat i d'estigma són més elevats que els d'un home. Vol dir que quan hi entra un home, normalment acostuma a haver-hi una dona, almenys una mare, una dona... Al darrere que fa de suport i que normalment és qui s'encarrega de moltes qüestions del dia a dia, però quan entra una dona dins del centre penitenciari és molt habitual que quedi molt sola i molt aïllada, no? I que a més d'alguna manera la mirada social sigui molt castigadora cap a aquesta dona, que se la considera una delinqüent igual que un home, però a més una mala dona, o una mala mare, o una mala filla, o una mala esposa, no? D'alguna manera se la col·loca en aquest doble estigma. I a l'hora de dissenyar el servei, penso que també vam voler tenir molt en compte això i anar a buscar, no? Si les dones són més vulnerables, com ho farem per acompanyar-les, quines necessitats hi haurà, què és el que preocupa més a les dones quan surten de presó. També ens ha portat a observar què passava amb les dones que acompanyàvem, a ser conscients que hi havia un risc, una vulnerabilitat alta d'aquestes dones, d'acabar traçant relacions, creant relacions que en les que d'alguna manera podien trobar-se en situacions de victimització greus perquè buscaven aquesta forma de sobreviure a la realitat, i la vida al carrer per les dones i pels homes també és molt diferent. Uh-huh. El postpenitenciari acompanya moltes persones que dormen al carrer i ser home i dormir al carrer i ser dona i dormir al carrer no és el mateix, i d'alguna manera hem après també a traçar xarxes de suport específiques per les dones i a ser conscients i a posar-nos aquestes ulleres de mirar quines són les situacions de vulnerabilitat i de risc amb les que es troben les dones i com hem de canviar les prioritats quan acompanyem a dones, no? La Núria va ser la primera coordinadora que va posar en marxa el postpenitenciari, no? En aquell moment vam fer una aposta i hem de posar algú que lideri, no? i que posi en marxa aquest programa, i jo recordo que moltes vegades explicaves això, no? De que les dones sempre acabaven, a lo millor moltes vegades, dormint a casa d'algú, no? I malauradament, potser en aquesta victimització, doncs potser a canvi, no?, fins i tot d'haver de lliurar el seu propi cos per no trobar-se dormint al carrer, no? Aquesta era una realitat que la veiem molt al principi, que era una hipòtesi que mica en mica es va anar... I que, a més, ens portava una mirada molt errònia, no? La percepció de que eren menys vulnerables o era més urgent perquè tenien un sostre on dormir, però no miràvem què significava aquest sostre on dormir, no? I aprendre que aquest sostre on dormir tenia un preu molt alt i que al final eren dones que estaven, d'alguna manera, calibrant riscos, posant a la balança quins riscos assumien, i el risc de dormir al carrer era tan alt que assumien un altre risc, que era el de dormir a casa d'algú que efectivament es cobrava aquest dormir en aquella casa. Si no era amb diners, era a canvi de,
de favor sexual. Aquesta mirada de gènere, aquesta perspectiva de gènere, jo crec que és una cosa que vam intentar incorporar molt des de l'inici, malgrat era complex, perquè tota la xarxa de suport social i de tot tipus, el postpenitenciari ja fa 6 anys que va començar, en els últims anys, 6 anys s'ha fet un treball molt gran a Catalunya perquè tota la xarxa de serveis comenci a adquirir perspectiva de gènere. El 2016 estàvem bastant més enrere i tenia un cost molt elevat mirar tot això, no? I després també veiem moltes vegades que el sensellarisme moltes vegades era provocat per l'ingrés a presó. O sigui, hi havia persones que perdien la vivenda, no?, per al sol fet d'entrar a un centre penitenciari a complir la condemna, no? I com això, després la dificultat, no?, de retornar o de trobar un habitatge en el moment de la sortida, per la precarietat també que moltes persones de les que nosaltres acompanyem ens trobaven, feia que acabessin dintre del que era la xarxa de sensellarisme. I que a més aquestes persones sovint quedaven expulsades dels propis recursos pensats per altres persones sense llarisme. O bé perquè es considerava que no eren persones sense llar, perquè no podien acreditar que portaven mesos al carrer perquè havien estat en un centre penitenciari, o bé perquè realment tenien moltes dificultats per complir les normatives que requerien aquests espais, no? I això ens retorna a com nosaltres, quan construïm, tenim molt present que l'acompanyament ha de ser de baixa exigència perquè seran persones que tindran moltes dificultats per complir amb normatives. Per mi el canvi de codis, el canvi de context és important. El context del centre penitenciari és un context concret en el que es treballa molt perquè sigui un context que tingui aquesta filosofia, aquesta voluntat rehabilitadora, però que no deixa de ser un context hostil en el que hi ha un munt de persones que no volen estar allà i en el que hi ha una convivència forçada que té una sèrie de conflictes que s'han d'anar resolent, no? I la vida en comunitat és una altra cosa. Llavors, com tu estableixes una sèrie de formes de comunicació que són vàlides en un context hostil i que en un context comunitari de l'escola, dels serveis socials, del lloc on vaig a fer aquella activitat de lleure, no funcionen, no? I com ajustar aquests canals i pensar que no és una qüestió personal en relació amb tu, sinó és una qüestió en relació amb com tu t'estàs comunicant, no? I aquesta diferenciació també és important. A l'associació INTRESS tenim una mica el lema, no?, de que amb les persones fem de les diferències oportunitats, no? I el postpenitenciari justament és un projecte que és molt així, no?, que té molt a veure amb aquesta part de com generar oportunitats, no?, de persones que venen, doncs, d'entorns complexes, no?, que fan sortides o amb tema de vulnerabilitat, o persones que tenen una xarxa molt deteriorada, no? Sí. Bueno, molt bé. Gairebé són sempre els treballadors socials qui detecten a les persones que requereixen d'un suport quan surten en llibertat, no? És més que res són els interns o les persones que estan en una situació de vulnerabilitat i per manca de suport a fora. Sembla que no tenim cap cas en què sigui el mateix usuari que ha fet la demanda del servei. I una vegada l'assistència el detecta, el treballador social parli i li expliqui amb més també reacis, perquè són gent que no estan acostumats a compartir gaire, perquè tampoc tenim massa persones, fa un treball perquè arribi a acceptar aquest servei d'acompanyament postpenitenciari. És 3 mesos abans de la llibertat, però hi ha casos que pot ser més ajustat. La persona signa un acord d'acceptació i el treballador social és el qui envia una mica el document de derivació, on, bueno, es recullen les dades bàsiques de l'intern, es recull un informe social, dades de salut, dades laborals, i també es fa menció sobretot també al risc canvi i sobretot quan hi ha interns o persones que surten amb el protocol d'escarceració del risc. Normalment es fa a través dels caps de programes, de la cap de programa en aquest cas, de programes de treball social, que s'envia aquesta proposta de derivació a la coordinadora de mesures penals i una vegada ells estudien el cas, doncs ens envien l'acceptació o no i ja s'inicia el procés abans de la llibertat amb una primera entrevista en què la
treballadora social de referència acompanya el tècnic i el coordinador, presentar-lo, bueno, i després ja posteriorment hi ha més entrevistes de coordinació, més entrevistes amb l'usuari i s'elaboria el primer pla de treball, el pla inicial. Jo recordo haver llegit fa quan vau començar a treballar a l'INTRESS postpenitenciari, que vau anomenar un autor que em va cridar molt l'atenció, no? Perquè amb aquestes persones que requereixen d'aquest acompanyament, els anomenava com solitaris creuats, no? que estan quasi bé, són persones que estan quasi bé aïllats, no? Socialment, normalment no tenen suport a Ponent, a no ser d'algun voluntari, ni tenen suport quan surten en llibertat. Llavors, com són persones amb dificultats molt elevades per tirar endavant amb el seu procés de retorn a la comunitat, doncs, al mateix temps se requereix un acompanyament que sigui professional. Aquest acompanyament professional que pugui treballar les mancances, que pugui saber entendre com se troba aquesta persona, quin tipus de recursos poden ser els millors per ells. I és per aquesta complexitat, no?, d'aquests solitaris creuats, que jo per això penso que és necessari un acompanyament que sigui professional. D'altra banda, encara que siguem amb menys persones, també tenim usuaris que tenim família fora, però que després d'anys de compliment de condemna, quan surten a llibertat, és necessari treballar amb la família també i amb ell per tornar a establir dinàmiques, no?, satisfactòries amb tots els membres. No? Jo penso que aquest tipus de treball també requereix d'un professional, no? Ja se'n va de l'àmbit del voluntariat. Perquè, clar, l'interès o aquest suport no és només acompanyar, no? També ha de ser, no?, pues, educar i canviar algunes dinàmiques. Si hi ha família amb la família i, si no, personals. No? I, bueno, l'altra part, que no caldria ser tampoc professional, però és també, bueno, crear el vincle amb la xarxa i la comunitat o facilitar altres recursos. Bueno, per mi és molt clar que amb la complexitat és necessari aquest acompanyament, que sigui professional. Indubtablement, nosaltres ja vam fer fa molts anys una jornada entre el programa postpenitenciari, els serveis socials i les entitats que vam començar a contactar, i des d'aleshores s'han creat unes sinergies molt interessants i això ens ha permès pensar en una segona edició on posar sobre la taula totes aquelles sinergies i col·laboracions i posar en valor la feina feta. Jo diria que tal com està ara la nostra societat, tal com ens hem organitzat, i si has estat molt de temps a la presó, si no tens un suport extern, difícilment puguis entrar i posar-te en contacte amb qualsevol tipus de recurs. Tot ha passat a ser online, i no és com abans que trucaves a la porta i t'arrabia una persona, és que ara ho fas tot a nivell informàtic o difícilment puguis entrar i vincular-te. I evidentment ens trobem que la nostra població, la població que està analitzant, pateix una bretxa digital important. Ja només per aquest punt de vista ja és importantíssim un acompanyament tècnic. Aquest seria el bàsic, però és el punt de partida, perquè si no, les persones no. Tenen moltes dificultats per vincular. Bé, jo, per mi ha estat sempre un plaer poder treballar amb vosaltres. Penso que presons hem pecat, la comunitat també, tant els uns com els altres, de viure a l'esquena de les realitats que tenim, nosaltres de la realitat exterior i a l'exterior de la nostra realitat. Jo penso que la culpa la tenim tots, i difícilment podem ajudar a reinserir les persones si no treballem tots plegats. Per tant, francament, des del meu punt de vista, el programa postpenitenciari m'ha ajudat, o ha ajudat el meu equip a posar en valor l'altra realitat, que és la comunitat. Treballo com a tècnica d'acollida a persones immigrades i refugiades aquí a Creu Roja de Figueres.
I... Molt bé, si em vols explicar una miqueta el que feu en el vostre servei. En aquest cas, relacionat amb les persones que surten del centre penitenciari, uh-huh. el que fem és això, aquest acompanyament, aquesta acollida a les necessitats que tinguin en aquell moment, sigui doncs, tema administratiu, com moltes de les persones que surten del centre penitenciari, en el cas del meu projecte d'acollida, uh-huh. Moltes d'aquestes persones o bé han tingut permís de residència i treball anteriorment entrar al centre i estan en el centre, bueno, per tema administratiu no han pogut fer aquesta renovació de primer document del passaport. Uh-huh. A vegades ens hem trobat en algun cas que no pugui renovar el passaport. Sí. Hi ha altres que surten amb el permís de residència i treball doncs, caducat, uh-huh. o altres que no han pogut ni tramitar-lo en cap de moment, ni abans ni després. Aleshores, és un dels impediments més grans en el tema de la inserció, clar. De la reinserció. Bueno, és una qüestió molt significativa, no? Al final, el tema de tindre una identificació, i no sols això, sinó que et permeti aquest accés al món laboral de forma amb un uh-huh. contracte, i totes les vies que hi ha, no? De com pots accedir a aquesta documentació, quines particularitats té cada persona. Llavors, una mica també és quines expectatives surt per dir uh-huh. jo tindré aquests documents quan surti perquè he estat cert temps al centre penitenciari i podré accedir uh-huh. també a unes prestacions que després doncs, queden limitades al tindre o no una documentació vigent. Suposo exacte. Que en el dia a dia, no, també quan ens anem trobant amb aquests casos i aquestes persones que... Uh-huh. Que, bueno, que al final tenen expectatives que no són realistes, intentem sempre ajustar-les molt des del primer moment, no? Estem aquí i tot i que tinguis el nostre suport i nosaltres estarem aquí amb tu pel que necessitis, no canvia el tema administratiu. No, i moltes vegades pensen que sí, no? És com, vale, ostres, serà la meva solució, serà, vale, tinc aquesta situació administrativa, però acudint doncs, algun recurs, acudint a la persona que m'està acompanyant del servei que sigui, doncs uh-huh. aquesta persona em solucionarà aquest problema que tinc i en dos dies ja ho tindré. No? Llavors, clar. És que, bueno, almenys els casos que m'he trobat, molta frustració, no és el que em pensava al sortir, mm-hmm. no és el que m'havien plantejat, no és com imaginava la meva sortida o la meva, el tornar a començar un nou projecte, no és com m'imaginava, aleshores, és, bueno, en aquests moments és molt important l'acompanyament per també sostenir aquesta... Clar. I sobretot també, no? Quan hem fet un previ, que per això és important, no? Aquesta vinculació prèvia de 6 o 3 mm-hmm. mesos, no? Mínimament, mm-hmm. perquè en aquest moment, quan la persona encara no està posada en l'acció de tot el que faré, ja dono per sentat, pugui pensar i repensar-se el que hi haurà exacte. Quan surti. I tindrà clar, no? Per poder tornar després i dir, vam parlar en aquell moment, que et trobaries en aquesta situació, mm-hmm. i hem fet un pla B, hem fet una planificació mm-hmm. del que passarà quan tu no tinguis renovada la documentació. Veig molt de, ostres, no sé on anar, com va això, abans era així, la gent que coneixia aleshores ja no hi són, per tant, la vinculació d'ara. Clar, és aquest canvi, no?, que suposa ja no sol el canvi per si de passar d'un context a un altre, sinó com aquest context s'ha anat modificant i ha anat evolucionant mentre no, tu has estat en un altre espai que no t'ha permès, no?, aquesta transició al final de... d'estar a la comunitat i veure també el que s'està movent. Sobretot penso que el treball en xarxa és molt important per acompanyar de millor manera a la persona. Perquè on no arribi un, arribarà l'altre. On doncs, un sostingui una situació, l'altre ho podrà fer des d'una altra banda. Sí, correcte. I sobretot també que la persona quedi inclosa dintre d'aquest treball en equip. I de, sobretot de, no, o sigui, de poder verbalitzar el que necessita. Sí, sentir-se escoltat, no? I correcte. És com, sobretot això, no el que creiem nosaltres, sinó a partir de què necessita, com se sent... Validar les seves decisions. Sí. Llavors, ara que dius això, recordo molt, no?, amb companys vostres, de sempre intentar fer trobades conjuntament, no? M'agrada molt, per part vostra, el fet de... Vale, doncs si pots donar un dia i una hora per atendre, no?, i conèixer aquesta persona, però jo vindré amb aquesta persona. M'agrada molt això per poder-nos conèixer entre tots. Clar, aquí està la part en què la persona ens uh-huh. comenta acompanya'ns, no? Uh-huh. Acompanya'm en aquest recurs per fer conèixer el que fan, conèixer la professional o el professional exacte. Que hi serà i que entre tots puguem fer bueno, endavant, no? Sí, aquest acompanyament. Sí, sí.
Bueno, nosaltres des de Serveis Socials, el principal bueno, parlo per mi en aquest moment, però jo crec que en general és sobretot el coordinar-te. Crec que el més important és coordinar-te amb els serveis, en aquest cas el vostre servei, no? Quan una persona surt de la presó, generalment van molt perduts, llavors agraeixes, no? Tenir el suport d'un servei, no? Que també es pugui vincular directament amb serveis socials. Perquè nosaltres, a nivell de volum de feina, tenim moltíssima feina, llavors tenir una persona o un referent postpenitenciari ens va molt bé per poder treballar en equip. I això es veu reflectat també doncs, en l'agraïment, no? De les persones, bueno, dels expresos, agraeixen molt doncs, tenir aquesta figura perquè tenen un recolzament fora. I també, vulguis o no, nosaltres a l'estar justament doncs, en el municipi ubicats, també ens tenen com a referents i va molt bé. Jo crec que aquesta part que deies ara, no? D'anar al municipi on resideix la persona, on es desplaça la persona, és superimportant, no? Perquè des del servei la idea de model que tenim és anar on està la persona i no tant que la persona vingui cap a nosaltres. Sí que és veritat que aquí esteu a la seu, teniu les persones, no? Quan venen cap a serveis socials, però és aquest acompanyament que es pot fer itinerant el territori on anirà la persona i vincular-se justament als recursos que són de cada zona concreta. Jo crec que és molt important, sobretot per les persones que porten molts i molts anys dins de la presó, no? Que quan surten la sensació de perduts, no? Diguem-ne, de uai, ara què he de fer jo a fora quan porto tants i tants anys a dins. Vull dir, el fet de tenir aquesta figura que pugui acompanyar, no? Tant a l'hora de poder demanar prestacions, no? A l'hora de poder gestionar doncs, amb persones que tinguin el NIE o que tinguin passaport, no? Poder fer aquest acompanyament, jo crec que és fonamental. També. Clar, hi ha tota aquesta part, no? De no desvincular més a la persona del territori on ja coneix, on ja pertany de per si, i l'altra part, una mica el que deies també, no? De la persona pugui triar amb qui vol fer certs tràmits, no? Que tingui sí. Algú que ha conegut abans de sortir, que tingui aquesta confiança, sí. Aquesta seguretat que després es transmetrà també amb els recursos de fora, no? Amb les nostres figures també de professionals a l'exterior i donar la continuïtat. I tant, jo crec que això és fonamental, vull dir, sí que hi ha un termini, no? Però crec que el termini, doncs, bueno, a vegades el servei doncs, està 8-9 mesos i després ja s'han fet totes les gestions i nosaltres doncs, ens quedem ja a fer doncs, aquell seguiment mensual o el que requereixi. Clar, llavors està tot el treball també amb les necessitats que tindrà la persona, no? Tant a nivell de context com emocionals, pròpies i familiars, no? Hi ha tota una part de treball, també de feina que la persona fa amb el retorn a les relacions o amb les noves relacions que crearà i la família és un punt essencial en el treball en l'acompanyament. I que moltes vegades també et pots trobar casos que, bueno, que hi hagi doncs, poder mala relació, també pots trobar persones molt soles, no? Llavors, el fet de tenir aquestes figures els hi dona, doncs, una seguretat, no? Una seguretat, doncs, bueno, per començar. Moltes vegades, al sortir de la presó, sí que senten molt estigmatitzats, sobretot la gran dificultat que ens trobem als serveis socials és a l'hora de buscar feina. Clar, és que la persona pot agafar aquesta confiança en les capacitats que té i fer aquest acompanyament a la inserció laboral, al final, treballant també i gestionant les pors que la persona pugui tindre, acompanyant des d'aquest bon tracte, no? Moltes vegades dèiem, treballem el delicte, bueno, més que treballar el delicte és la resposta diferent que nosaltres podrem donar clar. Que no el que és el delicte en si, perquè això sí que és algo que al final farà que es consolidi el canvi que tindrà la persona. Clar. I aquesta resposta diferent, que no és la que ha tingut sempre de rebuig o de ser una persona que crea doncs, aquesta sensació més de posar-se en conflicte, etc., és la part no, d'un bon tracte que podem oferir des de l'acompanyament. Bueno, jo crec que el vostre servei, jo almenys, vist des de la meva part i amb el que he treballat, jo sempre l'he agraït. I poder tenir aquest recurs, per mi és un recurs molt bo. I sobretot en persones que surten de la presó, perquè el temps que jo hi puc dedicar poder no és el mateix que vosaltres podeu dedicar. Clar, aquí entra la part no, de que siguem l'equip professional, que pugui tindre una planificació, tot i que cada pla és individual de la persona, no? I aquesta planificació prèvia i aquest coneixement de com és la xarxa, de quins són els recursos, de quin és el context i la intencionalitat, jo crec que també fa molt, no? De dir cap a on anem, quins objectius es marca la persona. I això és, bueno, facilita molt tant la coordinació entre nosaltres com la que la persona al final pugui conèixer el que l'ajudarà a resoldre les seves necessitats, al final. La diferència, clar, jo treballo amb vosaltres, però també m'he trobat presos, bueno, expresos,
que han sortit sense el vostre cervell. Llavors, la diferència és brutal. Mm-hmm. O sigui, jo quan he tingut el vostre cervell, la persona ha anat més relaxada, més tranquil·la i ha tingut un suport vostre per fer gestions, per ajudar-lo amb coses que els hi costa, no? És molt més fàcil poder-ho treballar. Jo com a professional em sento, diguem-ne, més recolzada, no? Perquè si a vegades ja tenim pocs recursos, perquè en realitat hi ha poquets recursos, pues, tenint això és un gran avantatge i crec que per la persona pues, és una oportunitat superbona. Clar, potser la part del context social és similar, no? Amb aquelles persones que heu estat atenent que no tenien el nostre suport i les que sí. Mm. Llavors el que passa és que l'estar al servei d'acompanyament postpenitenciari present no es divideix tant com per les parts de la persona, no? M'explico, vull dir, a vegades veiem la part de consum, de substàncies tòxiques, veiem la part de salut mental, veiem la part de qüestions més de caire social, i al final és la globalitat, no? El veure la persona en el seu tot i que puguin tindre l'opció de dir, em comprens des de la meva globalitat de situacions que m'estan passant, és el que després també facilita molt més el contacte amb altres professionals. Vale, estamos aquí para hablar un poco de lo que es el servicio de acompañamiento. ¿Cómo te has sentido tú con el servicio? ¿Cómo saliste de centro penitenciario y cómo te encuentras ahora? Bueno, con el servicio de acompañamiento estoy, sabes, muy agradecido y muy contento con vosotros, la verdad, porque, sabes, me estáis echando, sabes, muchas manos, sabes, para arreglar los temas del empleo y los temas de las ayudas y tal. Y estoy muy contento con vosotros, la verdad. Vale, porque ¿cuándo saliste de centro penitenciario? Salí el año pasado, en junio. ¿En junio? En junio. O sea, hace casi un año ya. Sí, casi un año, sí. ¿Y este año cómo ha sido? Pues ha sido bien. Para mí, sinceramente, que ha ido bien. Aunque, salí de una manera que no tengo, no tengo ni familiares, no tengo ni nadie aquí. ¿Porque tu familia ahora en dónde está? Están todos en Marruecos, en mi país de origen. Porque hiciste, Brahim, el tercer grado de la condena en el piso de Cáritas. Correcto. Y en el momento que tienes la libertad definitiva, sales del piso sí, y compartes piso ahora. Exactamente, sí. ¿Qué expectativas tenías antes de salir de centro penitenciario? Pues, sabes, yo cuando estaba allí, cuando estaba en el centro penitenciario, tenía mucho, sabes, muchísimo miedo, sabes, no miedo, pero lo que es preocupación, y saber cómo vas a salir, cómo, a dónde vas a ir, cómo no tienes a nadie, no tienes ninguna ayuda, no sabes, tienes dificultades en conseguir un trabajo. Y la verdad estaba un poco, sabes, estaba muy preocupado, sabes, antes de salirme estaba muy preocupado. Y también cuando estaba en el tercer grado también, como no estaba, sabes, en el principio, como no estaba trabajando ni nada, sabes, como me costaba más, sabes, porque sales de tercer grado, pero no tienes trabajo, no tienes, sabes, ningún ingreso para que te puedas moverte ni nada. Es como empezar tu vida de cero. Exactamente. ¿No? Sin casa, sin empleo, sin familia, pues es como empezar todo de nuevo. ¿Sabe? Y tenía también apoyo de un compañero de piso que estaba conmigo. Mm. Pero sabe, cuando entré ya sabes como ya perdí toda la amistad de eso y ahora me encuentro como solo. En el servicio, por ejemplo, porque has notado esta ayuda de tener a alguien allí. O sea, como de tener ese soporte, de que alguien te ayude no solo con las gestiones que decíamos antes, sí, sino si no sé cómo hacer algo o quiero compartir algo, también puede ser positivo. Exactamente. Sí, con el servicio también, ¿sabes? Cuando estoy agobiado o cuando necesito hablar o necesito desahogarme o estoy, estoy muy quemado y tal, ¿sabes? Gracias a vosotros que también, ¿sabes? ¿Sabes? Os puedo llamar y explicaros y quedamos y tal.
las decisiones las toma la persona, firmáis sí. una hoja de compromiso conforme hay un compromiso mutuo. Sí. Tanto por vuestra parte de adquirir un proyecto de vida propio y sí. hacernos saber vuestras decisiones, compartir con nosotros, sí. Sí. si queréis daros de baja del servicio también. Sí. Como en ámbito de compromisos nuestros, de que no vamos a entrar a valorar una decisión, os vamos a intentar acompañar desde el mejor sentido posible, o eso creemos, pero son vuestras decisiones. Que nadie te va a decir, Brian, tienes que hacer esto, o hay una obligación, o no. Sí, correcto. Se te intenta guiar y se te sí, intenta ayudar. Exactamente. Sabes vosotros, me echabais una mano, sabes, me decíais, mira, Ibra, tienes, si quieres, sabes, como has dicho tú, sabes, es lo que se queda, sabes, al final, es tu propia decisión. Si tú quieres arreglar tu vida y seguir para adelante, y sabes, puedes escuchar los consejos de los profesionales que sabes que te están echando una mano, y a los educadores como vosotros. Y si no quieres arreglar tu situación y vas a seguir en la misma rutina, pues vas a dejar de ver a los educadores, vas a dejar la programa esta y al final te vas a acabar muy mal. Sabes, a mi nivel personal y cómo he salido, sabes, y me ha sentido, sabes, me ha sentado bien, sabes, vuestro acompañamiento, porque yo, sabes, cuando salí, sabes, no conocía a nadie aquí y desde ahí, cuando salí, pues salí, sabes, muy despistado y tenía miedo a todo, y, sabes, y también, sabes, no sabía cómo afrontar, sabes afrontar los problemas, no problemas, bueno, lo que es, sabes, la vida día a día, sabes afrontarla y me ha costado afrontarla, la verdad, un poquito, pero con vuestra ayuda, sabes, gracias a Dios, sabes, he podido salir un poquito, sabes, un poquito para adelante. He podido, sabes relacionarme con más gente y has ampliado el círculo. Exactamente, sabes, he ampliado el círculo y también he dejado de consumir y sinceramente yo estoy muy contento con vosotros, sabes que me habéis echado muchísimas ayudas, sabes, y siempre estáis ahí para lo que sea, la verdad. ¿Qué tal, Salomé? Bien, ahora mejor, ahora bien. ¿Sí? Sí, bueno, un poquito bien. Bueno, estamos aquí principalmente para que nos puedas contar un poco tu experiencia con el servicio, cómo ha sido desde que saliste de centro penitenciario hasta ahora, para saber un poco tu experiencia. Sí, porque yo salí de allí con una mentalidad de que me habían dicho que me tendrían en el piso 3 meses para buscar yo trabajo y para ayudarme, porque es eso la reinserción, para mí, ¿eh? No que te vayas en libertad y ya nada. Te dejen, más sabiendo la situación que yo tengo, que yo aquí no tengo a nadie. Este es el punto importante también, ¿no? El saber cuáles eran tus expectativas antes de la salida y con qué te has encontrado ahora. Bueno, mi expectativa antes de la salida, pues yo ya tenía en mente que cuando saldría, pues tendría mi casa ya, lo tendría todo. Me fui con todos los bultos para allá, por donde me dijeron que tenía mi casa. Y qué va. Era una casa de ocupa, pero me da igual en ese momento, me da igual. Ya que esta gente no me echaba la mano, pues me la tenía que buscar yo. Bueno, al final era sacar un poco las castañas del fuego de la forma que podías, sí, ¿no? Sí, sí, sí. Pero comentabas... No lo hice. No, porque allá en Priora últimamente está muy mal y bueno, que no. ¿Cómo ha sido enfrentarte a todas estas dificultades al salir? Que decías, tenía una expectativa de tener una casa... Me derrumbé. No sabía para dónde tirar, dónde ir, dónde... Es que no, estaba perdida. Y estuvo a esto de volver a caer, pero no. ¿Y qué es lo que hizo que no volvieras a reincidir, por ejemplo? Pues habla contigo, que tú me ayudes aquí a este círculo, vamos al otro, eso es lo que me está ayudando. Si tuvieras que definir, me planteo, el servicio de acompañamiento postpenitenciario para alguien que saliera ahora de dentro, ¿qué le dirías que es? Se lo recomendaría, sí. Es una persona cuando sale de allí sale perdida, sale... En el 2011, yo cuando salí de ahí de Brians, después de pagar de 11 años, a mí no me ayudó nadie. Y no tenía nadie tampoco, ¿eh? No tenía nadie. Pero me saca las castañas en fuego.
pero volviendo a caer otra vez. ¿Cómo ves tu futuro, si te tuviéramos que preguntar? Uf, ahora mismo lo veo muy negro, muy negro. ¿Qué pero necesitarías bueno, para cambiarlo, por trabajo, ejemplo? Un trabajo, tener mi mente ocupada y un sitio estable donde poder vivir, una habitación en condiciones. Una estabilidad, ¿no? Sí, sí, sí. ¿Crees que sigue habiendo cierto estigma hacia las personas que salen de centro penitenciario? A ver, la gente, como no te conoce, pues no, pero si tú vas a la hora de ir a pedir un trabajo, como era este currículum, que no coinciden las fechas porque por los años que me he tirado ahí adentro, pues... Trabajando. Claro, y allí trabajando, claro, que sí, claro, claro, trabajando. Pero hay un estigma con eso, sí, sí, sí. Las personas que te encuentras quizás no lo saben, pero al decírselo pueden reaccionar de una forma. Mira la chica esta del grupo, esta chica del grupo de limpieza que íbamos a hacer el curso. Sin conocerme, porque es que yo no la conozco de nada. Y delante de todo el caso me dice, es que tú vienes de prisión. Esa etiqueta o ese estigma al final... o sea, sí. La sociedad hace mucho. Sí, parece como si lo tuvieras aquí. Aquí, sí, sí, sí. Uy, esta está en prisión y... ¿Ya? ¿Sabes? Porque yo lo he visto, yo lo he visto. Ahora, si tú tratas con profesionales, pues tú, ella, Eric, pues sí, ellos entienden. No te apartan, ¿entiendes? Pero aquí la sociedad sí, sí. ¿Cómo notas esta profesionalidad, ¿no? Que al final, aparte de ser técnicos, tenemos una profesión, yo soy psicóloga, es un equipo multidisciplinario. Estupendo, porque aparte de ayudarnos, sabéis de psicología, podemos contar con vosotros para cualquier problema o... ¿Y notas la diferencia entre salir, por ejemplo, de la anterior condena de 2011 y tener a alguien a quien poder llamar? Claro, cuando te pasa algo. Claro, sí, yo cuando salí no tenía el número ni el de la casa, porque ya lo habían quitado. No tenía ningún número de nadie, de nadie, de nadie, de nadie, de nadie, de nadie. Y aparte de esto, hablábamos de futuro antes, ¿no? Que decías que lo veías negro. Cuando el servicio, porque el servicio al final te acompaña unos 8 meses más o menos, cuando el servicio deja de estar, ¿crees que has generado vínculos a nivel de Figueras, de entidades a las que puedas recurrir? Sí, de momento sí, sí. ¿Cómo sí, cuáles, sí, por ejemplo? Pues esa, la de Altem, hay la de... Intermedia, que es la misma que está aquí, y luego la otra de la marca de LAM, también. Vas conociendo recursos. Sí, sí, sí. Esto sí. Te empodera al final, ¿no? A decir, sé que si me ocurre algo puedo ir a Cáritas o puedo ir a Fundación Intermedia o a diferentes entidades. Uh-huh. Yo lo que quiero es buscarme una habitación que esté bien, tranquila y un trabajo y ya está. Nada más que pido eso. Solo pido eso, tener mi mente ocupada. Y ya está, llegar a mi casa reventada de trabajar y echarme a dormir. Y al día siguiente lo mismo. Y así, así, es lo que quiero, es lo que quiero.